Aquest any, des de l'Institut La Valira, hem decidit apadrinar un monument. Es tracta de Sant Cerny de Tavèrnoles, originàriament un monestir benedictí del segle XI. Situat a l'Alt Urgell, pertany al poble d'Encerall. Fou declarat Bé d'Interès Nacional l'any 1931 i és el màxim exponent de l'arquitectura romànica urgellenca. Amb aquest projecte i de la mà del nostre monument, Sant Cerny de Tavèrnoles, volem difondre i donar a conèixer el gran patrimoni històric-artístic del nostre territori. Ens acompanyeu?